There I lay aside.
so fast that it finally sounded like the beat of wild horses. And all of a sudden, in the building, can you see it? Sí, una manera de començar justament era barrejar el que és la reflexió sobre el que va passar a Europa Central entre els anys 39 i 45 i precisament no deixa de ser curiós, com hem comentat moltes vegades, aquesta ambivalència de l'art que tant pot servir per a alienar la gent, com passava en els camps de concentració i d'extermini, com per a mostrar una manera d'alliberar-se de l'experiència a través d'una certa forma de purificació, de catarsi. Sí, efectivament. Com classificaries? Clar, això que acabem de sentir de Schoenberg és una altra cosa, però no sé, com classificaries una obra com aquesta de Schoenberg des d'aquest punt de vista? Schoenberg, quan la va escriure l'any 40, apareix al principi de la filmació, crec que s'ha l'any 47, si no recordo malament, va escriure ell mateix el text en el seu anglès bastant aproximatiu a través del que a ell li havia arribat indirectament de narracions. Aleshores hem de pensar, hem de recordar que encara no hi havia una narrativa complexa, diversa i completa del que havia passat als camps d'extermini. Aleshores el que a ell li havien arribat eren narracions parcials, totes elles coincidents, però cadascuna amb les seus característiques peculiars. I una de les coses que ho denoten és que el fet que en el text del Supervivent de Varsòvia, que acabem d'escoltar, hi ha una barreja molt estranya de temps verbals i de persones, d'actants, primer parlant en passat, després parlant del present, després tornant al passat. És una cosa una miqueta onírica i formalment és una obra completament lliure, que té precisament la mateixa llibertat formal que demanava una experiència tan extrema com aquella, que no es deixava reduir a mòduls formals preestablerts. I el que Schoenberg transmet, en el fons, tot i ser una visió molt de segona o de tercera mà del que havia passat, coincideix en el temps justament amb el moment en què ell, després d'haver estat un perfecte i religiós durant molts anys,
sent la necessitat de tornar a un judaïsme del qual no havia eixit mai perquè no havia entrat. És a dir, ella era jueu ètnic, un jueu des del punt de vista dels preceptes, de la creença, etc. Aleshores, és estrany, per a mi és estrany i continua resultant-me una obra inclassificable, perquè és com una espècie de manera que té l'artista d'assumir la veu d'altres i transmetre-la, evidentment, d'una manera molt sublimada i molt filtrada. Però és una obra que, com moltes altres, com les obres, avui en tractarem alguna, les obres poètiques, els poemes que es van escriure en aquella època, no deixa de remarcar, de subratllar aquesta distància que hi ha entre una realitat que s'intenta transmetre, però que és tan extrema que qualsevol cosa que intenta fer de vehicle no fa més que subratllar l'abisme entre una experiència tan extrema i una ficció artística. En qualsevol cas, no deixa de ser remarcable o curiós que l'obra de Schoenberg i les reflexions d'Adorno i Horkheimer sobre el tema, que són probablement es compten entre les primeres reflexions filosòfiques teòriques que es van elaborar, que procedisquen precisament, com tu estaves dient fa un moment, de gent que no va viure directament, sinó que coneixia allò a través de referències molt de segona mà. Probablement els que van viure allò directament no tenien la distància precisament requerida per a poder elaborar una reflexió o inclús una música d'aquesta categoria. Jo així havia dut em crida l'atenció que en la suite per a piano sol de Karel Bergman, que se va escriure entre l'any 1939 i 1945, el moviment que dedica a Auschwitz, un compositor que estava en Theresienstadt, en canvi no disposava, és veritat que era també gent molt més jove que Schoenberg i que no tenien la seva capacitat expressiva, no tenien uns mitjans expressius tan consolidats, però que la manera en què allò és transmès assumeix unes formes molt més tòpiques i que, curiosament, aquells que estaven vivint l'infern en directe no disposaven dels mitjans expressius per transmetre aquesta experiència tan terrible, quan sents el moviment dedicat a Auschwitz és decebedor. La música d'Adorno, la música de Schoenberg, en canvi, sense haver viscut allò, és una música que, a través de segones versions, t'aplega molt més. I podríem inclús posar exemples del que diem de la música. Tu volies parlar, em consta, de l'activitat que va dur a terme l'orquestra de Simon Max a Auschwitz. I que a mi l'altre dia em feia pensar en una altra orquestra que en una situació molt semblant i al mateix temps molt diferent, però que d'alguna manera els músics que van tocar en un escenari de mort, que són els músics del Titan, que també, a pesar que podríem discutir quina de les dues coses és pitjor, els músics del Titan sabien que anaven a morir en aquest mateix moment i els altres havien d'executar la seva feina convivint amb la mort quotidianament i servint de rerefons per a les execucions, la brutalitat i tot allò. És un paper ben peculiar de la música. Em fa pensar també en el paper que feia la música a Buchenwald, segons conta Semprún, quan era dia de festa, entre cometes, clar, quan els SS col·locaven els altaveus, posaven música, i sembla inclús que era la música que els agradava als SS, però que als internats també els relaxava, en certa manera. El que no tinc tan clar és quin era el paper de la música, tu això probablement ho pots explicar millor en Auschwitz, és a dir, que la música aquesta era per als presos només, era també per a entretenir als guardians. Quina era la funció que tu creus que feia la música? Jo crec que la font, i a més és una font primària de primeríssima mà fonamental per entendre això, és un llibre de Simon Lax, que es podria traduir com les tocates d'Auschwitz, les tocates
és un joc de paraules. Juga amb el joc de paraules de joc i tocar, joc i interpretació. Això apareix en altres idiomes, no només en polonès, sinó també en alemany, en anglès i francès. Szymon Laks era un músic varsovià, compositor i violinista que va desenvolupar al llarg dels anys 30, a l'època d'entreguerres, una estètica molt neoclàssica, quasi diria neoromàntica, i que, precisament per la seva condició racial, naturalment va anar a parar a Auschwitz, i al poc de temps d'arribar allà, el que solia passar, tu què fas, tu a què et dediques, jo soc musical, tu et posarem en la banda, l'orquestra o la banda. Tenien els instruments que tenien, tenien un grup, un ensemble, que diuen allà. I aleshores el posen al càrrec de la banda aquella i li encarreguen que faci tots els arranjaments de melodies, per una banda de melodies per als presoners i per altra banda de melodies, d'obres, de peces per als SS-men, per als nazis. Aleshores ell el que conta en aquest llibre, que és un llibre molt poc conegut, es va traduir fa molt poc al castellà i ha passat desapercebut perquè s'ha publicat en una editorial molt petita. El que conta és típicament la seva experiència allà, i aleshores hi ha una cosa molt xocant, i és que ell arriba molt pront a donar-se compte d'això que comentàvem al principi, d'aquesta espècie d'ambivalència dels productes culturals, que enllaça, si volem, en aquella famosa frase de Benjamin, segons la qual no hi ha producte de cultura que no sigui producte de barbàrie, un document de cultura que no sigui document de barbàrie. Dit planerament, tota la producció cultural, d'una manera o d'una altra, està tacada de sang, podríem dir. Aleshores, ell s'adona d'això molt prompte i veu que per una banda hi ha uns botxins allà, hi ha uns senyors que són els amos i senyors de la vida i del cos, fins i tot, dels presoners, i hi ha una massa informe enorme de gent que està allà predestinada a morir, previsiblement, directament o a través d'un treball esclau. Aleshores, ell desenvolupa una relació molt contradictòria en el seu propi ofici, de músic, perquè ell i els que ell tenia al seu voltant en la banda aquella, l'orquestra aquella d'Auschwitz, en comparació amb la resta dels presoners, eren uns privilegiats absoluts, vivien relativament bé, menjaven bé, tenien temps lliure, mentre que el que ells veien al seu voltant era, evidentment, la més extrema degradació i la més extrema, com ho diríem, la proximitat absoluta de la despersonalització. Aleshores, per una banda, ell diu, bé, és curiós com els mateixos botxins, els alemanys que estan allí fent d'amos i senyors de tota aquella gentada, sobretot dels jueus, en el moment sentint la música, si era sobretot alguna melodia, alguna peça que a ells se'ls vinculava mentalment amb alguna experiència viscuda, etc., o amb la llunyania de la família, o amb el fill perdut en el front, o el que fora, de sobte es convertien en quasi humans. Hi ha un passatge que voldria llegir-vos. Bé, faré la traducció així sobre la marxa. No tinc la traducció castellana, per tant aniré un poc a peu. No hi ha dubte, diu Szymon Laks, que els alemanys són melòmans de naixement i que res del que és musical no els és aliè. Auschwitz és una mostra més d'això. Quan un SS
escolta música, sobretot d'aquella música que li agradava especialment, comença d'una manera estranya a assemblar-se a un ésser humà. L'expressió és literal, resulta molt xocant. La veu perd aquest caràcter gutural i ell mateix, de sobte, es fa agradable a la vista, al rostre, i es pot parlar amb ell quasi com si parlares amb un igual teu. A vegades es té la sensació que una o altra melodia desperta en ell records sobre les persones pròximes, sobre la nòvia que fa temps que no ha vist. Els ulls, de sobte, comencen a emboirar-se'n. I per l'aspecte s'entreveuen llàgrimes d'ésser humà. En aquells moments es desperta en ell l'esperança, desperta en ell l'esperança que potser no tot està perdut. És possible que gent que fins a aquest punt estimen la música, que poden plorar quan la senten, siguin capaços de cometre les crueltats que han comès en el món dels humans? Hi ha realitats en les quals no es pot creure. I tanmateix, i ho deixa en punts suspensius. Per una banda, el producte cultural que ell crea en aquell univers concentracionari, a Auschwitz, a més, que era precisament el camp més brutal de tots, el que més va industrialitzar la mort humana. Per una banda, aquesta música als alemanys els serveix per sentir-se, per fer-se més humans, momentàniament fer-se més humans. I per l'altra, hi ha un passatge llarguíssim que seria molt farragós de llegir. Per altra banda, ell s'oposa, Simon Lax s'oposa a totes aquelles veus que anys després dirien que la música els ajudava a viure en el camp de concentració, tal i tal, diu que d'això res absolutament, sinó que precisament les reaccions de molts presoners eren molt adverses respecte a la música i als músics que estaven tocant, o bé perquè la música els recordava una llibertat que no tenien i una vida que previsiblement havien perdut de manera definitiva, o bé perquè aquella música precisament s'utilitzava per a convertir-los en éssers més maquinals, que responen de manera més efectiva a les ordres, que marxen en columnes d'una manera molt més rítmica i molt més perfecta, això és molt alemany, naturalment, i ells vivien tot allò com una alienació. És a dir, la música els ajudava, els SS, els ajudava a alienar-los. Aleshores, aquesta duplicitat, per una banda ser els productes culturals, en aquest cas la música, ser una font d'alliberament i al mateix temps, o en un altre moment, en una altra circumstància, ser un element d'alienació, a ell xoca molt. Una cosa és indubtable, i és que, pel que estàs contant, la música té alguna cosa d'experiència òrfica ambigua. Té una capacitat d'esborrar l'infern que, com acabes de dir, podia arribar a ser irritant inclús per als mateixos personatges. Jo havia dut un testimoni que és de Roman Pfister, que va estar sempre pràcticament adolescent en Auschwitz i va escriure unes memòries fa uns quants anys que abans se traduís al castellà com a Porra o Precio de la vida, i parla d'una música que no és la música, diríem, que oficialment feia l'orquestra d'Auschwitz, sinó una altra música que se podia sentir en Auschwitz, que era la música dels gitanos. I conta, diu, però si las familias gitanas pensaban en algo que no fuera comida,
Seguro que no guardaba la menor relación con la rebelión o la fuga. Els gitanos estaven allà en Auschwitz en un règim, podríem dir, peculiar. No separaven a les famílies, perquè era una gent relativament difícil de... Eren molt rebecs a l'ordre dels alemanys i es van assetjar sense contemplacions. No cal dir que els gitanos van ser, juntament amb els nazis, amb els jueus, les principals víctimes dels nazis. Hi han quedat molts menys testimonis dels gitanos que dels jueus, tantes coses, perquè els gitanos bàsicament eren àgrafs i hi ha hagut pintors gitanos que han pintat coses relacionades amb allò, però n'hi ha molt poca cosa gitana, no? De fet, el que conta això és jueu. Diu, hora tras hora esperaban la llegada del nuevo día, aunque nadie quería saber lo que traería consigo. Por las tardes, antes de oscurecer, se reunían en la parte delantera de sus barracones y tocaban su música. Los niños la acompañaban bailando descalzos. Poco después de mi llegada a Birkenau, en el bloque de los gitanos abrieron una especie de jardín de infancia e instalaron un tío vivo de colores. El sonido que producía al girar sobre su propio eje se expandía por el vasto espacio de Birkenau, hasta el punto de que se oía incluso en Canadá. La sección en la que los prisioneros seleccionaban los objetos de valor robados a las víctimas. La orquesta del campo de concentración de Auschwitz, integrada por los más importantes músicos judíos de Europa, interpretaban música militar y fragmentos de ópera cada vez que las columnas de trabajadores destacados fuera de la valla iban o volvían de trabajar. A veces acompañaba también a los que se encaminaban hacia las cámaras de gas. Nadie sabía si estaba destinada a aumentar la moral de los asesinos o a mitigar el pánico de las víctimas. Por grotesca que fuera, se fundía con el paisaje del campo de concentración. Sin embargo, nada había más extraño que la música de los gitanos, que flotaba sobre Birkenau como una nube de sentimientos humanos. És a dir, hi ha un contrast entre aquesta música, podríem dir, espontània, diguem, que produïen els gitanos, que està fora, podríem dir, del sistema, i la música que produïa l'orquestra, la música, a més, era una música que als alemanys es podia arribar, mentre que suposa que la música dels gitanos els resultava profundament aliena. I, d'alguna manera, els presoners jueus que inclús la sentim és una cosa que altra vegada trobem l'experiència òrfica, no? Contribueix a esvair l'infern. Sí, precisament una mostra d'experiència òrfica que no podia haver conegut de primera mà, naturalment, i perquè sí que entreveia com a gran artista que era Schoenberg, és el final, l'última secció de El supervivent de Varsòvia, que acabem de veure. Al final, jo no sé si cal que ho expliqui o no, però per si de cas explicitaré que la narració que està fent el narrador, la narració que està dient la persona que parla, que sí, que recita, conta com al final de tota aquella historieta resulta que hi ha uns quants que estan vius i tal, i que els porten a la cambra de gas. Quan ells se donen compte que els porten a la cambra de gas, aleshores esclaten en un cant que és el Shema Israel, que per si no ho sabeu, és una pregària, una de les pregàries fonamentals del credo jueu, que s'ha de recitar, no sé si són 2 vegades al dia o no recordo exactament. Ells, l'única manera que tenen de sentir-se vius i humans i sentir-se un grup solidari per última vegada és esclatar espontàniament en un cant que per a ells és com si diguem la definició d'ells com a persones. No sé si està basat en alguna experiència real, però sí que recordo que en Shoah de Lanzmann conta un encarregat de les cambres de gas, d'aquells membres del Sonderkommando, conta que quan els jueus txecs, que no sabien que els anaven a cassejar, i després d'haver-los tingut en unes condicions relativament potables allà en Auschwitz, en el moment en què van ser conscients, van esclatar a cantar l'himne txec i la Hatikvah. I ell mateix conta que en aquell moment, ell era txec, se va unir i va veure que va traure i va dir: tu no fas així, ens morint amb els teus compatriotes, procura sobreviure. Però en aquest moment, precisament, la música, altra vegada, com a creadora de solidaritat. Quan ell va sentir que els seus compatriotes es posaven a cantar, ell va desitjar morir amb ells. És una de les experiències realment terribles que conta la pel·lícula. De fet, per a mi, precisament aquest testimoni de tot
totes les 9 hores que dura això, és, si no el clima, és un dels climes més importants de la peça. De tota manera, si estem parlant de l'experiència concentracionària com si fos una cosa unitària i crec que hauríem de deixar clar que no ho és, perquè això, clar, són 4 o 3 o 5 o 6 milions de persones, les xifres ballen, naturalment, però no tots van passar per el mateix i no tots ho van viure i ho van reciclar per el mateix. No, clar, a començar calia tenir en compte quin era el motiu de l'internament. En el cas dels jueus era racial, però va haver molta gent internada per motius polítics. Va haver gent internada per motius inclús que eren pràcticament, com que dius, comuns en alguns casos alemanys, que eren la gent que dins dels camps de concentració tant si era per motiu polític com si en alguns casos havia sigut, però alguns crims eren de la gent que feien el paper de capos i eren els privilegiats del camp. Després n'hi havia, no sé si ho he dit també, però havia la motivació sexual. Hi va haver una varietat de motivacions i clar, després a part de les motivacions els possibles fets que conduïen al camp a ser deportat hi havia l'experiència viscuda per cada persona abans. No era el mateix les experiències d'una persona feta i dreta que tinguera unes condicions religioses o que no les tinguera, no era el mateix que una persona tinguera una consciència política o no la tinguera. A més, en el cas de la gent que tenia una consciència política i tenia una certa organització, com en el cas dels republicans espanyols, casos com el de Sempron o el Piñera, van ajudar en moltes ocasions a la seva supervivència i no era el mateix ser un adolescent com era Enric Castells o com era este senyor, Roman Frister, o ser un infant com era Janina Schellers. Tot això dona una quantitat d'experiències que són molt diverses i que s'han reflectit de manera diferent en la literatura sobre la Shoah. I després hi ha la diferència de l'edat. L'edat és un factor fonamental que explica moltes de les diferències que s'han produït posteriorment en les diferents maneres de viure o de reciclar aquella experiència, des del que va callar fins que la família li ho va demanar, fins passant per els que ho van contar i es van suïcidar, és un d'ells, és el cas més cèlebre, fins als que van callar i ho van convertir en una forma de saviesa, perquè aleshores eren molt jovenets o eren criatures, és el cas de Janina, que tenia 12 anys quan va passar tot allò, i és el cas també d'Imre Kertész, que era apenas un adolescent quan va entrar a Auschwitz, i que després va callar durant molts anys, ho va guardar i al final ho va convertir en una literatura absolutament excelsa. Entre altres coses, perquè ell sempre sostenia que, a diferència de tants altres autors que quan van sortir del lager van percebre un contrast brutal, que en alguns casos era pràcticament aniquilador, ell sempre havia mantingut que el fet de viure en una dictadura comunista posteriorment va mitigar moltíssim el contrast. D'alguna manera va ser sortir d'una presó per a continuar vivint en una altra presó que no era tan terrible, però que no havia sortit de la presó. No se va produir l'efecte d'aquella descompressió tan brutal que va viure gent, la gent que va retornar, podríem dir, del camp d'extermini o del camp de concentració, va tornar a casa. El mateix Levi va tenir la immensa fortuna, per aquella casualitat que conta en la treva, que els russos, en comptes de dur-los cap a Itàlia, com les línies ferroviàries estaven com estaven, no es van dur, no es van retornar cap a Itàlia, sinó que se'ls van endur cap a l'est, i els van dur cap a Rússia, i van estar allà un any i pico vivint en una mena de balneari allà enmig del bosc, que a prop n'hi havia, crec que era un regiment de soldats russos, un regiment femení o alguna cosa així, i els jueus se van dedicar a lligar amb les dones, se van dedicar allà a recuperar-se, i que després va arribar un moment que es van dir ja us toca i ja cap a Itàlia. I aquesta descompressió, aquest temps, podríem dir, en una espècie de terra de ningú que els va resultar molt beneficiosa. És en canvi diferent, per exemple, a la reacció que conta aquell d'home, la recerca Víctor Frankl. En la recerca de sentit, sí, el psicoanalista Víctor Frankl, el que conta és que en el seu cas va ser molt més fàcil retornar
retornar a Viena i conta el profund odi que un company seu tenia contra els alemanys i contra el que li havien fet, que es manifesta en una de les escenes del seu llibre de l'home en busca de sentit, en què crec que passa per un camp, crec que és de blat, i comença a arrencar les espigues del blat perquè el mataria tot allò que tinguera a veure amb la terra dels botxins, que en el fons era la seva pròpia terra, perquè ells eren austríacs, per molts jueus que foren. És a dir, ahir va haver unes experiències molt, molt diverses i que inclús en gent de la mateixa edat tampoc van ser viscudes igual. Per al meu gust, una de les experiències més estranyes que he llegit és la de Kertész. Que Kertész en alguns moments del seu llibre de... Com es diu el llibre que és el principal? Sense destí. Sense destí. Narra el procés d'inanició, de degradació, gairebé com una cosa, podríem dir, com una experiència a vegades mística o com si estiguera drogat. El que passa és que en el llibre, en l'assaig de referència, que ja no és una obra artística, per tant no està sotmès a aquestes reelaboracions, que és un minut de silenci davant del paredor, allí ho explica d'una manera molt més freda, no té aquest regust. De totes formes, és un autor una mica, podríem dir, se situa en una posició peculiar respecte a l'experiència que va viure. Que hi ha gent que va tenir una experiència que d'alguna manera s'assembla més. L'experiència de Levi i l'experiència de Levi Wiesel, per exemple, són més semblants. Llegeixes els llibres de Wiesel i llegeixes els llibres de Levi i La nit i Si això és un home són dos llibres que d'alguna manera relaten coses. D'alguna manera, tant els de Wiesel com els de Primo Levi, especialment des de Primo Levi, perquè són, per al meu gust, són els més reeixits des d'un punt de vista literari, també transmeten una idea una miqueta simplificada d'una realitat que després era, com a mínim, ells presenten tres factors, o sigui, dos factors. Per una banda, tal com diu el títol de l'assaig de Primo Levi, els enfonsats i els salvats. Aleshores, els enfonsats en l'univers moral de Primo Levi solen ser els que precisament com a tals no tenien culpa de res, per tant els moralment més intouchables, més purs, i en canvi ell deixa en la zona grisa, que diu Primo Levi, deixa en la zona grisa tots aquells que eren capaços de fer algunes pilleries o algunes coses rares o algunes injustícies, no fins al punt d'identificar-se amb els botxins, però sí separant-se un poc moralment de les víctimes públiques. I aleshores en aquest esquema, com a mínim falta un element que se sol passar per alt sempre i que ni tan sols en algunes de les millors històries d'aquella època sí que apareix, però que realment en l'imaginari col·lectiu nostre dels europeus ha desaparegut bastant, que és el grup dels que sí que van actuar positivament a favor dels seus companys de captiveri, els que sí que se la van jugar, van jugar la vida directament per salvar gent, i tot aquest grup, direm, dels justos, com diuen els israelians actualment, bon criteri, els justos que estranyament han desaparegut de l'esquema, han desaparegut de l'imaginari, han desaparegut i només en alguns casos, com en el llibre de Janina, reapareixen de nou. I jo crec que aquest grup és molt important perquè l'esquema habitual, l'esquema de Primo Levi, per entendre'ns, dona peu amb massa facilitat a una lectura molt nihilista i molt desesperançada d'aquella experiència. Jo recorde amb emoció aquell moment en què, quan vingué Janina a Castelló, vam fer la presentació del llibre, tu li vas plantejar la pregunta: com és possible que
no era una pregunta sinó una observació. Sorprenent que una algú que ha viscut experiència això tan traumàticament radical com aquella, que a més Conserve- porta a desconfiar totalment de la humanitat, conserve un bri encara de confiança en la gent. i aleshores la resposta va ser tremenda. Si és que la gent és la que em va salvar, no? Sí, clar. Si em permeteu, posaré aquest moment per començar la resposta. Este no és. Yo creo que una primera pregunta y es que es como, a pesar de que discute la vida como la discute, com es pot continuar mantenint la confiança de la humanitat que manté. Això realment sí que és probablement més extraordinari que amb les supervivències físiques, o probablement inclús explica que determinades no estan sobreviscut a determinades experiències que altra gent no hauria estat capaç de superar. Em sembla realment extraordinari perquè la major part de les persones tenen una visió de la humanitat com la de nosaltres. Perquè era la gent de la humanitat que la va salvar una vegada. Que la gent feia coses meravelloses. En qualsevol cas, una de les coses que caldria destacar del que va ocórrer és que va ser una d'aquelles situacions extremes en què hi havia gent que triava. I els uns triaven qui havia de morir i també va haver gent que va haver de triar qui havia de viure, que és el cas de la tria que va fer Geu Borlitz amb Janina. És a dir, es va triar aquella xiqueta que recitava poemes amb els seus camarades i va decidir que aquella xiqueta havia de viure i altra gent que podia haver triat i que s'havia salvat en el seu lloc, doncs no es va salvar. I això no? És una responsabilitat en la qual la gent va haver de viure. I sembla que van viure molt pitjor en moltes ocasions aquells que van haver de triar qui havia de viure que els botxins que triaven qui havia de morir, que en aquests casos la insensibilitat moral en la mateixa pel·lícula de Lanzmann que deia això, la fredor amb què els nazis que ell entrevista s'expressen sobre el tema és terrible, i que en canvi en la gent que se va salvar això va ser una cosa que van arrossegar tota la vida. De totes formes és cert que això que tu dius, la zona grisa, la major part de la gent que va sobreviure amb la sensació que havien fet coses que no estaven clares, que no estaven bé i que els va acompanyar tota la vida i que eren pessimistes, a més no tenien aquesta... Janina és que era molt jove, però només uns quants anys més, quan van haver de prendre decisions amb una autonomia, podríem dir, més adulta, sempre n'hi havia coses que enfosquien la seva experiència. Roman Pfister, que aporta un testimoni molt amarg sobre la seva estada en Auschwitz i que devia de tenir cap als 18 anys, una cosa així, conta una anècdota que és esborronadora, que és aquella en què li furten la gorra de nit quan va entrar al barracó i ell sap que demà, al dia següent, quan faran el recompte, si no porta la gorra, li pegaran un tret a nuca, al clatell, i l'eliminaran. I aleshores se li disparen tots els mecanismes de supervivència i el que fa és que sap que té dues solucions, o al dia següent convertir-se en un cadàver o espavilar-se i fer el mateix que li han fet allà, furtar una gorra. I el que conta precisament
pot contar les memòries perquè se va decantar per portar una gorra i quan estaven en formació allà pues va veure que n'hi havia un pres, no ho va sentir perquè no era per darrere i va sentir el tret i havien eliminat a la persona a qui li havia portat la gorra. És a dir, viure... Probablement la major part de la gent hauria fet coses semblants, però sobreviure a això per a la major part no és tampoc una cosa fàcil. És el que deia Primo Levi. A pesar que el testimoni de Primo Levi és un dels més humans, un dels més humanistes, mentre que va haver gent que això se li va tornar en una prova, més que una prova, se li va tornar en una raó per desestimar l'humanisme absolutament. És a dir, van viure unes condicions tan horribles que després van ser incapaços de creure en els tòpics que els havien inculcat, perquè eren gent molt culta en molts casos, però van ser incapaços de creure en els tòpics de l'educació rebuda. Se van revoltar brutalment contra els tòpics de l'educació rebuda. El suïcidi de molts d'ells té a veure precisament amb això. De fet, hi ha un passatge, estava intentant localitzar el passatge del final del llibre de Yanina. Encara que no ho sembla, estem presentant el llibre de Yanina, però clar, estem parlant d'així, divagant al voltant del llibre. Hi ha un moment, al final, no sóc capaç ara de localitzar-ho, hi ha un moment en què ella ha fugit del camp de concentració del Janowski, ha arribat a Cracòvia, està en un lloc segur i una de les últimes coses que escriu és que li arribaven notícies de la gent d'allà, arribaven emissaris que contaven com anava la cosa. Precisament unes setmanes després els alemanys desmuntaven el camp i desmuntaven, en fi, per no fer-ho encara més clar, evidentment van fer una liquidació sumaríssima. I aleshores, aquests primers dies de llibertat, una de les coses fonamentals que ella es pregunta és si ha passat alguna cosa després que ella ha fugit d'allà, en el sentit que els guardians jueus també del camp de concentració tenien l'obligació de comptar tots els que entraven, comptar tots els que eixien, perquè els presoners eixien fora del camp per a fer diverses faenes, etc. I si en faltava un, mataven a un del mateix grup. I aleshores ella, una vegada escapat, una de les primeres obsessions que té és: hòstia, ara jo m'he escapat, mataran a algú per causa meua. I un dels moments d'alleujament que té és quan diu ens van arribar notícies que no li havia passat res a ningú. Per què? Perquè hi havia com una espècie de pacte que de tant en tant els presoners falsejaven les xifres, aleshores s'anaven fent allí components estranyes en les xifres perquè allò quadrara, però si per alguna raó em faltava un, em moria un. No? I ella, això el primer que la preocupa és a veure si hauré matat algú sense haver-lo matat, no? El fet d'haver fugit. La mateixa Janina, connectada amb això, no és el passatge que tu dius, però Janina, que després, passats els anys, conserva aquesta confiança en la humanitat en aquella època, quan escriu la seva memòria, que té les coses molt a prop, segueix molt apegada al sentiment que les coses no són tan benèfiques. Diu, d'altra banda, no em podia imaginar que algú, entre cometes, fes el possible perquè jo visqués. Al capdavall, les persones són enormement egoistes. I qui posaria en perill la seva pròpia vida per una Seychelles qualsevol a qui abans de la guerra li anava bé? Cada dia em sentia pitjor, no tenia gest de forces ni de ganes de viure. A les orelles tenia tothora les darreres paraules de la meva mare: aguanta valorosament els sofriments per la teva mare. Només aquelles paraules em sostenien. Tanmateix, a vegades m'oblidava i tenia rancúnia a la mare. En aquell moment, el seu sentiment de confiança en la humanitat tampoc era tant quan acaba d'eixir d'allà. Una de les coses, ara que has fet una citació directa del text, una de les coses que
amb més recança a mi com a traductor del text és la impossibilitat de transmetre fins a les últimes conseqüències el to d'extrema simplicitat de l'escriptura de Yanina. En el moment en què tu tradueixes un llibre al català és molt difícil, per raons que no entrarem a discutir, és molt difícil que allò no soni d'alguna manera noucentista, per entendre'ns. Aleshores, sentint la citació que estaves fent, pensava justament en com sonava allò en l'original i en com és l'escriptura, com era en aquell temps l'escriptura de Yanina, una criatura que amb 14 anys pràcticament ha passat de la infantesa a la vida adulta amb 4 hòsties, d'una manera molt brutal, molt radical, però que conserva aquesta escriptura quasi ingènua, no, quasi ingènua no, ingènua de fet, i és molt difícil de transmetre. Potser sí que seria interessant també caracteritzar un poc la... Jo quan vaig fer la ressenya en l'espill del llibre, recordo que a mi em va cridar molt l'atenció de la manera en què estava escrit el llibre i ho vaig connectar amb allò del grau zero de l'escriptura, que clar, com que no conec l'original polonès, ja suposo que n'hi haurà diferències evidents, però era allò que postulava Barth, seguint a Karl Kraus, que deia que no hi ha estètica sense ètica. Barth postulava la gènesi, si això després es va complir o no es va complir, ja podríem discutir-ho, d'un nou tipus d'escriptura que ell deia que era una escriptura indicativa o amodal, que defugia les velles lletres. Ell, Barth, la identificava molt en l'escriptura d'Albert Camus en l'estranger. És una escriptura aparentment molt grisa, però que després els que han estudiat de l'estranger han demostrat que estava profundament elaborada. En el cas de Yanina això seria intuïtiu, i aquesta escriptura de Yanina connectaria amb això. És a dir, ja en el llibre se percep una... Per a mi hi ha una evolució. El llibre comença d'una manera molt objectiva, és l'objectivitat de la mirada infantil que encara no domina plenament el món adult, i després aquella xiqueta que precisament a base d'hòsties se va espavilant, a mesura que el llibre transcorre, el llibre se torna més psicològic, és a dir, al principi no n'hi ha psicologia, però a poc va adquirint psicologia, i hi ha bàsicament un moment que és un moment que està enmig del llibre, justet, que és el moment de la separació de la mare, que la mare que diu, tu te n'has d'anar perquè jo estic malalta i l'única possibilitat que n'hi ha és vés-te, i ella no se'n vol anar, òbviament no es vol separar de la mare, i a partir d'aquest moment podríem dir que se separa de la mare, que ja no està sota la tutela d'un adult, comença a adquirir un relleu psicològic del personatge a poc, que abans no tenia. Abans no tenia perquè abans era la xiqueta de la mare, que acompanyava la mare amunt i avall, i que no era conscient de moltes coses, com no fora de manera, diríem, indirecta. Però és una de les característiques peculiars del llibre, i en canvi la subjectivitat de Yanina sí que s'expressa plenament en els poemes. D'alguna manera va repartir, en certa forma va repartir. Clar, el gènere literari li va permetre assignar la subjectivitat a la poesia, i la memòria està molt apegada a les coses que ocorren. Però encara així ja dic que se percep la trajectòria aquesta d'anar adquirint espessor, se va espessant psicològicament la narració. Se va expressar psicològicament. En les últimes pàgines és precisament on més abunden les seues reflexions sobre si no sabia si creure en Déu o no creure en Déu, les mateixes preocupacions sobre com era possible que algú l'haguera salvada, que em llegit fa un moment, la identificació que comença a sentir, que era d'una família jueva laica, s'ha d'identificar amb les creences de la seva gent, s'ha d'integrar més en aquesta gent. Totes aquestes coses comencen a aflorar cap al final de la narració. Hi ha una trajectòria que és interessant de notar. Ahir crec que s'ha de subratllar una cosa molt important per a mi, i és que tu dius que ella
en distribueix la seva producció segons el to, segons la intenció, entre els gèneres, però no hem de perdre de vista que els poemes, que en l'edició que comentem ara, l'edició en català de Jaume Hortolà, en aquesta edició apareixen com a apèndix, i aquests poemes estan escrits dins del camp, són anteriors, estan escrits dins del camp, són d'alguna manera els que li salven la vida, perquè gràcies a això, gràcies a aquesta inquietud, a aquesta necessitat d'escriure i de recitar els poemes en un món d'adults, per cert, els adults prenen nota d'ella i criden l'atenció i la salven, i després, quan eix del camp, no perdem de vista que ella escriu en 2 quaderns, en 2 llibretes en llapis, escriu el seu llibre de memòries en calent, encara no s'acaba la guerra, estem parlant de l'any 43, queden 2 anys de guerra, i ella ha d'anar fugint, escapolint-se i amagant les llibretes així i allà perquè li poden costar la vida. De fet, hi ha una cosa que també apareix en el llibre, que és molt pionera, apareix després en l'epíleg escrit fa un parell d'anys, exprofesso per a la nostra edició. Ella conta que després d'eixir d'allà, ella no tenia pensat escriure, a ella li van dir, els que la van salvar li van dir, escriu el que recordes. I ella, conforme li va venint, va escrivint, però no era la seva intenció. La seva intenció, en realitat, era convertir-se en soldat alliberador i volia, de fet els va demanar als seus salvadors, els va demanar que li donaren botelles de gasolina per a tirar-les als tancs. Una criatura que acaba d'eixir d'allà i el primer que diu és: a mi m'han salvat, jo vull salvar la gent. A mi m'han donat el botell, jo vaig a fer atemptats així. Que va fer també els jueus de efectivament. Aleshores, quan neix d'allà, a ella se li planteja aquesta possibilitat de fer un discurs narratiu referencial, diríem, una narració del que ha passat com més objectiva millor, però això no era la seva intenció. La seva intenció era convertir-se en soldat, una criatura amb 14 anys que podia convertir-se en soldat. Dit això, jo crec que ara ja estem una miqueta en condicions d'explicar les peripècies del llibre. Quasi tots els ací presents ja coneixeu el llibre i la seva historieta, però potser seria bo que explicarem que Janina Geselles, actualment Janina Altman, va entrar amb 12 anys, va entrar en tota aquella espiral de violència infinita i de degradació que era l'ocupació alemanya de la ciutat de Lviv, que avui dia és Ucraïna occidental, que aquella ciutat havia tingut una rica història multicultural de polonesos, ucraïnesos, jueus polonòfons, jueus parlants de jiddisch, russos, etc. Encara hi havia més grups, i que en qüestió de molt poc de temps, entre els alemanys primer i els russos després, aquella diversitat la arrasen absolutament, la deixen convertida a zero, i una part d'aquesta història és el que ella viu entre l'any 41 i 43 i que conta després tal com estem explicant ara, conta després d'eixir d'allà, després d'escapar, un llibre que és un llibre molt breu, que es va publicar en polonès l'any 46, del qual es van extraure citacions, es van fer traduccions parcials en altres llengües, en txec, en alemany es va fer una traducció completa, és l'única llengua que es va fer una traducció completa en molts anys, fins que l'any 2009, si no recordo malament, 2008-2009, els ucraïnesos, podríem parlar d'Ucraïna després, això també de molta manera, de l'Ucraïna actual.
Els ucraïnesos actuals, alguns ucraïnesos actuals, comencen a fer una tasca de reconciliació de la ciutat de Lviv amb el seu passat i, entre altres coses, conviden uns historiadors, fan uns congressos i tal, i redescobreixen el llibre de Janina, el tradueixen al rus i al ucraïnès. Es publica simultàniament a la mateixa editorial el mateix any, i si no hagués sigut per això, probablement Europa Central hauria perdut l'interès pel llibre. I en realitat el llibre a l'edició catalana no arriba a través d'aixes versions, sinó arriba a través d'una història una mica rocambolesca que conta en una breu nota al principi de la traducció, al principi del llibre. Una història que a mi finalment em porta a conèixer personalment a l'autora. L'autora té 83 anys. Té molt bona salut mental, una perfectíssima salut mental i una relativament bona salut física. Ella viu ara a Haifa, a Israel, i de fet és una experiència personal que molts així ja coneixeu, que em porta fins a Haifa, de fet, em porta a visitar-la allà, ella ve ací també, i crec que ara ja és un bon moment per a donar-vos la notícia que finalment es farà una edició en castellà. Sí. Es publicarà la traducció en castellà que vaig fer a càrrec d'una petita editorial madrilenya. Estem ara començant ja tot el procés i previsiblement el llibre podria aparèixer a finals d'any aproximadament. Això és una molt bona notícia. I hi ha una cosa encara que no vam poder fer quan es va fer aquesta edició en català, que és que per a l'edició en castellà hem aprofitat 2 pàgines del manuscrit que estan inèdites fins i tot en polonès, perquè els editors polonesos van escapçar les pàgines inicials del manuscrit perquè donava noms, donava claus que no convenien per al moment i tal, per seguretat d'unes quantes persones. Són 2 pàgines, 4 pàgines, perdó, tampoc és que sigui gran cosa, però és un afegit, és un valor afegit també. De fet, aquesta edició, l'edició en català, de totes les que es van fer fins a l'any 2000, quan ho van publicar? 2012, no, Jaume? Fins a l'any 2012, és l'única edició que incorpora els poemes de Janina al camp de concentració. I això permet un contrast molt interessant entre el text propi dels poemes, del qual crec que es poden extraure conclusions interessants. I també planteja una qüestió molt interessant per a mi, i és la necessitat de convertir aquella experiència en poesia. Curiosament, a priori pensaríem que la necessitat que allò planteja és de contar, però no és només de contar. No té sentit contar la mateixa experiència que s'està vivint en el rogle on es canta. En el rogle on es canta, precisament el que fa falta és lletra, poesia. I a més és una poesia, alguna d'ella que, per exemple, el poema de Belgec és molt aliteratiu. És un poema d'aquells que, per la manera en què està compost, recorda les aliteracions dels poemes de Allan Poe, que una de les coses que et crida l'atenció és quina quantitat de literatura coneixia Janina a una edat tan petita. Perquè és que, clar, si no, no era previsible que haguera llegit a Poe, però el que està clar és que ella fa un ús de la literació, de la manera en què apareix repetit Belgec, de la manera en què apareixen les repeticions, allò és l'anar i el venir, és el soroll del tren que porta cap al camp de concentració, que a més són imatges, el llibre és ric
a pesar de ser un llibre que podríem qualificar-lo com a sumari, és un llibre que és un prototestimoni de la Shoah, el llibre és ric en coses que després apareixeran en els altres llibres, que a més estan contades d'una manera telegràfica, no? És la sensació de no pertànyer al món que tenen aquells que han estat deportats, que ha contat molt un dels passatges emotius de l'home en busca de sentit de Viktor Frankl, és quan veu des del tren de Viena i ell correctament des del tren en què és transportat, del vagó derramat, i pensa, allò era el meu món i ara jo estic separat, estic ja fora del món. És la sensació d'alguna manera d'estar mort en vida. Janina i sa mare experimenten. Des de les finestres de l'hospital es veia la casa on vivien i quan eren en aquell carrer, ma mare mirava per si de cas no entreien el seu germà. Tenen algú amagat dins de la casa i estan patint i estan mirant des de l'hospital. El seu germà o en Buste o la Clara. Així mirava ma mare i veia com xiquets de 10 anys saquejaven la casa i entreien els nostres vestits, abrics, botines. I va veure que entreien fora la Clara. Ells des de fora estan amagats en un altre lloc i veuen com s'està saquejant allò que era sa casa, en definitiva. O la necessitat de fer eleccions brutals, allò que deia Whitson del double bind, el fet que no tingués alternativa, malament si ho fas i malament si no ho fas, que és com, per exemple, l'àvia desapareix i ma mare va voler anar corrents a buscar-la a l'ambulatori. La senyora Redilova la va aturar i li va dir: la teua filla és més important que la teva mare. Però és que després la mare se veurà forçada a fer fora a la filla també. Aquestes coses tan terribles que després se van convertir en el nus d'algunes de les principals obres sobre l'Holocaust, com per exemple la decisió de Sophie de William Styron, que l'escena, el moment al voltant del qual gira tota la novel·la, és el moment en el qual la protagonista plega a Auschwitz i troba un oficial de l'SSS que aquell dia està graciós, ella porta els seus dos fills, un en braços i la xiqueta, el fill en braços crec que és, i la xiqueta agafada de la mà perquè és més major, i aquell li diu: tria quin dels teus dos fills, altra vegada tornem al tema de les tries, tria quin dels teus dos fills ha de viure. Si no tries, ella li diu que no, ella no pot triar, si no es tries es matarà els dos. Això és, per a mi, el millor exemple. He explicat moltes vegades en les classes per explicar-los als alumnes què passa quan una persona queda atrapada i pot ser triturada per una paradoxa. És l'exemple perfecte del double bind, la situació en la qual no pots triar. Per què? Perquè Sophie, com a mare, es troba atrapada entre dues instruccions contradictòries. És a dir, com a mare no pot triar entre els seus fills, però per un altre costat, com a mare, si pot salvar a un dels seus dos fills, ha de salvar-lo i procurar que no morguen els dos. En un moment, podríem dir, d'omnibilació total, de bogeria, la molla, la mare, la filla, la xiqueta és a qui s'emporten i morirà, però el fill després també morirà. És a dir, no és exactament la mateixa situació, però recorda la situació que se planteja en el cas de Janina. La mare abandona l'àvia perquè li recorden, i ben fet, que el fill, la filla és més important, però després la mateixa mare haurà de fer fora la filla preocupada per la seva supervivència. Totes aquestes coses que després han aparegut en la literatura produïda sobre la Shoah estan totes ja en germen, estan totes sumàriament explicades allí, i per una xiqueta que era molt petita i que va ser capaç de percebre i anotar tot això, a més amb una humilitat que crida l'atenció, perquè, clar, el que acaba de llegir estan les dues coses a la mateixa pàgina. La visió de la casa, del món saquejat on ells vivien i de com es captura a una persona coneguda, i, per un altre costat, la desaparició de l'àvia i que la mare es queda amb la filla. Tot això està en l'espai d'una sola plana del llibre. Janina és que conta les coses com si res. És una de les coses que és una de les virtuts de l'obra. Per un altre costat, enllaçant el que tu dies dels noms, que van ser suprimits les dues pàgines dels noms, perquè eren abundants els noms que podien ser comprometedors, una de les característiques del llibre, que en ocasions és el que pot fer-lo complicat, és que el llibre està ple de noms de persones conegudes, de parentius, de tietes, de cosins, i és que, clar, quan la gent es queda reduïda a la lluita per sobreviure i
es troba davant d'una administració que a més de manera sistemàtica tracta d'exterminar-los, què els queda als jueus? Als jueus els quedaven les relacions personals, es quedava la xarxa social amb la qual podien comptar. És aquesta xarxa social omnipresent que està sortint durant tota l'estona en el llibre de Janina, fins que n'hi ha passatges, que també cal reconèixer-ho, que són els passatges en què dius, de moment, a vegades te fa la sensació que et perds, diu aquest exactament qui era. Però és una cosa que no és que siga casualitat, és que era molt important, depenien els uns dels altres. No hi havia res de que pogueren dependre, estaven fora del món, no hi havia res que els poguera assegurar la supervivència, excepte el que pogueren fer els uns i els altres, i encara així, òbviament, van acabar com van acabar, perquè no tenien forma de resistir-se a aquest extermini planificat, ni tampoc sabien com resistir a aquest extermini planificat, perquè evidentment ningú està entrenat per a fer front a una cosa com aquestes. Totes les virtuts del text jo crec que provenen del fet que es tracta d'unes experiències viscudes en primera persona, però quan encara tot el procés de maduració de la persona no ha aconseguit, no s'ha donat, per tant no ha aconseguit filtrar tot això a través de conceptes que només adquireixes el pas al món adult. És una experiència molt viscuda, molt viva, molt pura en el sentit de molt poc filtrada per l'experiència posterior, i jo crec que aquesta vivacitat situa el llibre per damunt d'alguns dels llibres del seu gènere, i certament situa el llibre molt per damunt d'algunes reflexions fetes a distància i fetes des del despatx, com aquella famosa frase que ja ha aparegut abans d'Adorno, segons la qual al final de la introducció de Prismes diu que després d'Auschwitz escriure un poema és una cosa bàrbara. El va penedir quan va conèixer la poesia de Cervantes. Ben bé que s'havia de penedir. Sí, clar. A mi em crida molt l'atenció la diferència, el contrast tan cridaner, tan bèstia i tan brutal entre aquesta frase tan tristament famosa d'Adorno i el fet que ella, Janina, una criatura, necessitara convertir aquella experiència en poesia en el mateix moment d'estar terminada. A mi, si em permeteu, llegiré, perquè has fet al·lusió Polilusiones, llegiré el poema Beuzex. No, no és el polonès, a mi m'agradaria escoltar el polonès. Vols sentir el polonès? Sí, precisament perquè jo vaig comentar que era un poema que estava ple d'aquestes al·literacions que reproduïen allò, i clar, jo en polonès no era capaç de dir-ho. L'al·literació i el ritme. Està tot molt deliberadament controlat. Voleu, llegiré primer en polonès i després el llegiré en català. I després, com a penyora, com a pagament, tu ens llegiràs la traducció de la fuga de la mort de Polska. Bełżec és el nom d'un dels camps d'extermini no molt gran, però un dels camps d'extermini més terribles que hi havia a la Polònia oriental. I era on anava a parlar la gent del Janowski. La gent que no moria en el camp Janowski, on estava Janina, anava a parar a Bełżec. Sí, això tampoc ho dic, és que el camp Janowski era el camp de treball, no era el camp d'extermini. Sí, això ens portaria també a la complicada tipologia dels tipus de camps que hi ha al món concentracionari, el camp d'extermini, camp de concentració, camp de treball, camp de presoners, el Stalag, etc. El poema es diu, precisament, es titula Bełżec. Jaki okropny to obraz, pełen ludzi wagon, w kącie kilka trupów, wszyscy stoją nago. Jęk zagłusza pół turkot. Skazaniec tylko rozumie, co koło do niego mówi. Na Bełżec, na Bełżec, na Bełżec, na śmierć, na śmierć, na śmierć, do Bełżca, do Bełżca, do Bełżca, po śmierć, po śmierć, po śmierć. Jeśli chcesz żyć, to skacz, to leć, to pędz, lecz zważ, bo Banshutz czyha na ciebie też. Drugiemu skazańcowi szepce, nie ujrzysz już matki swej więcej. Próżno płaczesz, próżno łkasz. Ojca nie zobaczysz, bo koło na Bełżec ciekną
na Bełżec, po śmierć, do Bełżca, na śmierć. Pociąg zwalnia, przestaje tak biec. Z 1000 piersi jęk się wyrywa. Pociąg do celu dobija. Świeżczy lokomotywa. Już Bełżec. Un tren. Bełżec. Quina imatge tan terrible. Un vagó tot ple de gent. Al racó hi ha alguns cadàvers. Tothom hi és dempeus i nu. L'ai que apaga el so de rodes. Sols el condemnat entén el que la roda li diu. A Bełżec, a la mort. Cap a Bełżec, a la mort. I si vols viure, salta, aixeca el vol, escapa't, però alerta, que també a tu t'aguaita el Banshee. Xerrarà l'altre condemnat, mai més no veuràs ta mare, l'hora és en va sanglotes, no veuràs ton pare, que la roda a Bełżec t'empeny, a Bełżec, cap a la mort, cap a Bełżec, a la mort. Frena el tren, deixa de córrer tant. El gemec es desprèn de 1000 pits. El tren ateny l'objectiu, xiula la locomotora. Som ja a Bełżec. Una altra cosa que vull dir dels poemes és que són 3 poemes molt diferents. En el seu plantejament, inclús en el tipus de versos que utilitza i en els temes que tracta. L'altre poema explica com estan els jueus refugiats en una cambra, com si fossin sardines en llauna, tots allà arreplegats els uns damunt dels altres, i és un poema molt objectiu també. I finalment hi ha un tercer poema, que és el poema dedicat a la mare, on expressa d'alguna manera la seva vivència més grisa, diria, que pertany més a la zona grisa, i és que en el cas de Janina no n'hi ha cap experiència com la de la guerra ni res de tot allò, però sí que durant molts anys va haver de racionalitzar l'experiència que sa mare l'havia allunyada de si, l'havia abandonada. I clar, això, vulguis que no, és una cosa difícil de pair. En el poema ho expressa, se queixa de que la mare l'ha abandonada, i va ser una cosa que va haver de comprendre i que va comprendre només quan va ser adulta. I diu, a sa mare diu, només llegiré al principi, diu, pateixo, em costa, però és ben lluny, què hi faré? La sorra et cobreix ja els ulls, el cor que estimo no bat. Ai, per què em feres un tort i sola em vas deixar? Amb tanta gent ignota he de bregar sola. En definitiva, no hem d'oblidar que aquesta noia que va ser capaç d'escriure aquest testimoni tan excepcional per molts motius era una noia encara molt jove, molt petita, i que l'abandonament, el pare va ser assassinat al principi del pogrom i posteriorment l'abandonament de la mare la va deixar efectivament, com ja dic, sola en el món. L'altre poema... Per cert, un moment, abans de llegir el poema, ara que has esmentat el pogrom de l'any 41 a Lviv, he portat imatges, si mireu en YouTube podeu trobar, no molts, però podeu trobar uns quants vídeos i reculls d'imatges d'aquell pogrom de l'any 41 que es va produir quan, en el moment en què els russos abandonen Lviv, se'n van cap a l'est i aleshores entren els alemanys, en el moment en què entren els alemanys, els nacionalistes ucraïnesos els reben amb aplaudiments i tal, i aleshores el mateix dia o l'endemà comença un pogrom terrible que precisament coincideix justament amb el principi del que narra Lenin al llibre. El vídeo dura molt poc, dura un parell de minuts o 3, si voleu el mirem.
Ara que veig això no ho hem dit, però en Facebook, el fill de Janina, ell té una pàgina dedicada al llibre de sa mare, que el nom, com és? Janina Heschel's 17th anniversary of her memoirs. Sí, fa una replega testimonis, sa mare llegint en francès els poemes, replega testimonis de com era el BIF, un reportatge, per exemple, britànic d'abans de la guerra, com era el BIF i com convivien les diverses comunitats. Això també surt allí, perquè jo l'havia vist allí, i ha replegat tota una sèrie de coses que estan relacionades amb el llibre i que pot contribuir a enriquir la lectura del llibre. Bé, com havíem dit, probablement aquesta necessitat de produir poesia que es contradia radicalment amb els postulats del filòsof de l'escola de Frankfurt, Adorno. El cas més clar és el cas més insigne és el de Paul Celan. La seva família era un jueu romanès de família, pertanyia a la minoria alemanya de la Bucovina, austrohongaresa. La seva família va ser liquidada i ell va sobreviure, va acabar suïcidant-se també, es va penjar del pont Mirabeau de París l'any 1970, als 50 anys, va patir durant tota la seva vida de desequilibris psíquics i és un dels grans poetes, sense cap dubte, del segle XX. El seu poema probablement més conegut és el que fa referència al tema del qual hem parlat avui, i a més el poema està estructurat d'una manera, diríem, musical. Es titula Fuga de mort. Altres tradueixen com a Fuga de la mort. En català n'hi ha un parell de traduccions que jo conec. Vaig a llegir a l'Artur Quintana, triada perquè probablement el seu vocabulari és més assequible, ens resulta més actual, però n'hi havia una traducció anterior d'Antoni Pous, que l'any 76, si no recordo malament, en un llibre que seria Versions de Paul Celan, que va ser publicat als pocs anys de la mort del poeta, el primer llibre en el qual se va traduir la poesia de Celan al català, i que no està gens malament, probablement rítmicament és millor, però ja dic, des del punt de vista lèxic se fa més estrany. Fuga de mort. És un poema sense puntuació. És una cosa que pot ser altra. Negra llet d'alba, la bevem a la tarda, la bevem al migdia i al matí, la bevem a la nit, bevem i bevem. Obrim una tomba en els aires, no sitgeu estret. A la casa viu un home que juga amb les serps, que escriu en fosquejar vers Alemanya, el teu cabell daurat, Margarete. O escriu i surt davant la casa i brillen les estrelles. D'un xiulet fa venir els seus mastins, d'un xiulet fa sortir els seus jueus, fa cavar una tomba a la terra. Ens mana, toqueu per a la dansa. Negra llet de l'alba, et bevem a la nit. Et bevem al matí i al migdia, et bevem a la tarda, et bevem i bevem. A la casa viu un home que juga amb les serps, que escriu en fosquejar vers Alemanya. El teu cabell daurat, Margarete, el teu cabell cendrós, Sulamit. Obrim una tomba en els aires, no sitgeu estret. Crida, cabeu més endins en la terra, vosaltres, i vosaltres canteu i toqueu. Agafa el ferro del cinyell, el branda, té els ulls blaus. Ensorreu més endins, les pales, vosaltres, i vosaltres continueu tocant per a la dansa. Negra llet de l'alba, et bevem a la nit, et bevem al migdia i al matí, et bevem a la tarda, bevem i bevem. A la casa viu un home, el teu cabell daurat, Margareta, el teu cabell cendrós, la nit. Juga amb les serps, crida, toqueu més dolça, la mort. És un mestre d'Alemanya, crida, feu sonar més greus els violins, aleshores pujareu com fum en l'aire,
Aleshores tindreu una tomba en els núvols, no sitgeu estret. Negra llet de l'alba, el bevem a la nit, el bevem al migdia, la mort és un mestre d'Alemanya. El bevem a la tarda i al matí, el bevem i bevem. La mort és un mestre d'Alemanya. El seu ull és blau, t'encerta amb bala de plom, t'encerta de ple. A la casa viu un home, el teu cabell daurat, Margareta. Contra nosaltres atia els seus mastins, ens regala una tomba a l'aire, juga amb les serps i somia la mort. És un mestre d'Alemanya. El teu cabell daurat, Margareta. El teu cabell cendrós, Sulamit. La Sulamit és la que surt en el Càntic dels Càntics. No és cap casualitat i tampoc és cap casualitat que la biografia de Heidegger que va escriure Safransky es titula Un mestre d'Alemanya. La veritat és que en alguns aspectes tota l'elaboració, tot el pensament existencialista heideggeria sobre la mort sembla com una construcció paròdica d'alta cultura sobre algunes de les coses que es van viure en el centre d'Europa en aquella època mateixa que s'estava descrivint. Jo, abans de posar el vídeo de Janina per a tancar la nostra intervenció i deixar pas a un diàleg, si volem, faria un parell d'observacions sobre el tipus de llibre que és Amb els ulls d'una nena de 12 anys, de Janina. Una analogia fàcil ens porta naturalment al llibre d'Anna Frank, el dietari d'Anna Frank, que és un llibre universalment famós i que té unes virtuts innegables, a banda que és un llibre de més volum, és un llibre més entitat, però hi ha una diferència brutal, molt gran entre... Hi ha moltes diferències, però per a mi la més important entre tots dos llibres és que, així com la pobra Anna Frank explica totes les coses que passen a la casa del darrere i no té del món exterior sinó una visió molt parcial per les notícies que els arriben allà i per allò que senten, per allò que tal. En canvi, el llibre de Janina és un llibre que està basat en una experiència. És un llibre que està viscut en primera persona, és un llibre que conta coses vistes i coses palpades, diríem, i que té una virtut d'ull privilegiat d'aquell món que el llibre d'Anna Frank evidentment no té, i a canvi d'això sí que tens, si vols, en el llibre d'Anna Frank tens tots els detalls imaginables sobre com viu una xiqueta adolescent, aquella captivitat tan estranya d'estar en una casa, que és la cosa més íntima, la cosa més pròpia, més el home, no? És el lloc on tu te sents a recerca del món, una casa que es converteix en una presó. Això ens portaria a moltes altres divagacions, però no val la pena. Per què el llibre de Janina no ha tingut fama, si és tan valuós? Per què no ha tingut fama, la mateixa fama que han tingut, per exemple, el llibre d'Anna Frank o altres llibres d'adults? Una de les raons probablement és que aquest mercat, no un mercat en el sentit mercantil, sinó aquest conjunt de destinataris que podria llegir el llibre amb plaer i amb profit, fins a cert punt es troba saturat. I això és cert que a partir d'un cert moment, i a més Janina en les seves observacions finals fa esment d'això, arriba un moment en què Europa deixa d'interessar-se del tema perquè ja està saturat, està massa i no fa falta més. També hi ha altres qüestions, hi ha la qüestió lingüística, i això és molt important. El llibre d'Anna Frank està escrit en una llengua que, poc coneguda o poc difusa i tal, però és una llengua occidental i pròxima als centres de poder de difusió dels llibres, del material literari. En canvi, un llibre publicat en polonès l'any 46
per una associació històrica jueva, que és una cosa que no és exactament una editorial, que apenas va tindre circulació en el seu moment perquè els polonesos volien fer net i no volien continuar esbriant el tema. Passen els anys i ningú dels que saben polonès no té accés a aquest llibre perquè aquest llibre no ha circulat, però aquest cas no és únic. Hi ha molts llibres del mateix tipus, hi ha molts, quan dic molts vull dir que potser parlem d'una dotzena de llibres interessants, tots ells, de xiquets escrits en polonès que no han circulat. Jo us he portat com a exemple, a més forma part de la mateixa historieta que em va portar finalment el llibre de Janina, us he portat un parell d'exemples, un de David Rubinovich, que era un xavalet que va morir, no recordo exactament en quin dels camps d'extermini, crec que era, potser fora el mateix Beuzef, no ho sé, ara no recordo. Va escriure uns igual com en el cas de Janina, va escriure un dietari, però era un dietari no en captivitat, sinó mentre estaven passant les coses, volia fer el que fan els adolescents. Escrivia, m'ha passat això, m'ha passat allò. I, naturalment, està constantment ple de referències al que està passant en els jueus, perquè forma part de la comunitat jueva d'un poble xicotet de Polònia. Aleshores explica el que estan fent als del costat, que ara ja han arribat els alemanys, han fet això, han fet allò, etc. I és un llibre que no va circular, també molt interessant com en el cas de Janina, però en el cas de Janina ella es va salvar i va poder contar moltes coses que havia vist en el camp. El xavalet, el David Rubinovich, va morir en un camp i al camp no va tindre temps de fer editaris, va morir al poc de temps gasejat directament i ja està. Treblinka va morir. I un altre exemple, que a més ha donat peu a un documental interessant, el cas de Ruth Kalaskier, també polonesa, del qual es va fer una traducció fa pocs anys al castellà, ha desaparegut completament del mapa, així és impossible de trobar. Jo vaig trobar aquest exemplar, no sé si per 2 euros, en París-València, completament. S'ha fet un documental interessant perquè una filla d'una història una mica rocambolesca també, que ara no l'explicarem, i és una xiqueta que ella és curiós perquè ella es definia a si mateixa com a comunista, una xiqueta de 11-12 anys. Jo faré això, faré allò, i li va passar el mateix que al Rubinovich, és a dir, se la van emportar i ahí està ja el llibre, naturalment. Hi ha uns quants llibres del mateix tipus, és una llàstima que el mercat que té aquest tipus de literatura estiga ara mateix bastant saturat, perquè seria molt interessant, crec que és molt interessant conèixer el punt de vista de les criatures sobre aquella història, no només dels adults, que això ja ho sabem per activa i per passiva i des de totes les perspectives imaginables, sinó de les criatures que veuen coses, no tenen explicacions macrosociològiques ni de cap tipus, sinó que ho veuen amb una puresa que a mi em remet, com tantes altres coses, al famós conte aquell d'Andersen del vestit nu, l'emperador, el vestit nou de l'emperador. On els altres veuen moltes coses, ells veuen la cosa nua, en cru. En el cas de Janina, si em permets, una molt breu observació per acabar, probablement una de les coses que també ha contribuït al fet que el llibre no s'hagi difós per Occident va ser la mateixa trajectòria biogràfica de Janina, és a dir, el fet que a partir de que són els 20 anys o una cosa així, Janina emigra a Israel. Janina fa una reflexió sobre la seva experiència en forma de novel·la, però està escrit allà en hebreu, que lamentablement no tenim accés idiomàtic a aquesta reflexió, perquè seria molt interessant veure com la Janina adulta reelabora la seva experiència novel·lant-la
i com a reelaborar, a més, en altra llengua. Segur que coneguera el polonès i l'hebreu, suposa que també trauria conclusions interessants de la comparació lingüística. I, clar, el seu text queda allà en Polònia, podríem dir, queda abandonat sense la presència de l'autora, i l'autora reconstrueix la seva experiència en una altra llengua i en una altra part del món. I, clar, això genera un trencament que suposa que tampoc ha ajudat a la difusió del llibre. L'autora va demanar que si fora possible, en cada presentació pública del llibre es passara un vídeo gravat per ella a Haifa, és el que faré ara mateix, no sense dir-vos també que l'altra part, se m'oblidava abans, l'altra part de la bona notícia de la reedició, les reedicions i de la nova difusió d'aquest llibre és que l'original polonès es torna a publicar després de 70 anys, es torna a publicar, s'està treballant en això des de Varsòvia, es publicarà una edició nova del text en polonès i tinc l'honor de participar en aquesta edició perquè incorporaran la meva nota a l'edició catalana, la qual cosa a mi m'ompli d'orgullo i satisfacció. Si vos sembla bé, passem el vídeo de Janina. Observeu, però, una cosa per a mi molt important per entendre la persona, l'autora, i és que, passats 70 anys de tot allò, ara mateix a l'autora el que menys li interessa és el llibre en si i el testimoni històric. En realitat el que a ella més li interessa és que el llibre siga un vehicle per a difondre la seva lluita per una pau justa entre palestins i israelians. El vídeo que veureu acaba justament en aquesta línia. Veureu també que apareixen algunes imatges d'unes manifestacions setmanals que fan sense parar totes les setmanes a Haifa i a Tel Aviv. Es diuen les dones de negre i són unes iaies que es planten en una rotonda, la rotonda més concorreguda de cada ciutat, es planten allà amb cartells, iaies jueves, amb cartells contra l'ocupació de territoris palestins. Jo he sigut sortosament testimoni de com funciona aquesta iniciativa i he de dir-vos que posa els pèls de punta, no només pel que veus que fan les dones de negre, sinó sobretot pel que veus que fan les que passen. Si voleu, veiem ara el vídeo de Janina i obrim debat. Cieszę się, że mogę być obecna na reprezentacji wydania Wojewódzkiego Wspomnień w tłumaczeniu katalońskim. Jestem bardzo wdzięczna Janka Lafora za jego inicjatywę przetłumaczenia i panu John Ortola za wyrażenie zgody i wydania i piękną realizację tego wydania. Czuję się w obowiązku przy tej okazji wyrazić wdzięczność wielu ludziom, którzy przyczynili się do mojego ratowania. Pierwszym ogniwem w tym przedsięwzięciu był Michał Płowicz, poeta i pisarz w obozie janowskim. On należał do grupy ludzi, która organizowała w obozie pomoc wzajemną i działalność kulturalną. Celem tej działalności było podtrzymać godność człowieka i pewien hart ducha w obliczu zagłady. Zwrócono wolnościowi uwagę na mnie, bo w obozie kobiet po nocach deklamowałam wiersze na tle dymów spalących się ciał na piaskach, miejsca masowych egzekucji. Borowicz pochodził z Krakowa. W Krakowie on miał przyjaciół Polaków w konspiracyjnych kołach lewicowych, którzy byli czynni w Radzie Pomocy Żydom.
i działali z narażeniem życia, aby ocalić ludzi. To oni odnaleźli Michała w obozie, utrzymywali z nim kontakt. I kiedy zbliżało się do likwidacji obozu, oni zorganizowali Michałowi ucieczkę. Bolicz nalegał z jego strony na nich, aby wyratowali jeszcze kilku ludzi i Jan z nimi. Po przyjeździe do Krakowa umieszczono mnie u Wandy Janowskiej, członkini tej grupy konspiracyjnej polskiej. Ona w ciągu dnia przyjmowała w jej salonie klientki, ona była kosmetyczką, a po nocach podrabiano papiery. Po paru tygodniach po ucieczce z obozu Marysia Mariańska, pani, która opiekowała się uciekinierami z ramienia Rady Pomocy Żydom, przyniosła mi zeszyt i ołówek i powiedziała: pisz to, co pamiętasz. Pisałam więc nie z własnej inicjatywy. Są to świeże wspomnienia, a nie pamiętnik, bo pamiętnik pisze się z dnia na dzień. W książce tej jest ciekawa przedmowa historyka ukraińskiego Jarosława Hrycaka, napisana rok temu, która odnosi się do roli Ukraińców w czasie wojny. On w tej przemowie ostrzega przed używaniem przemocy wobec innych mniejszości narodowych. Niemalże zaraz po wojnie wyjechałam do Izraela. Rok pracowałam w kibucu i po 2 latach obowiązkowej służby wojskowej zaczęłam studia chemii. Równocześnie pracowałam na utrzymanie i na opłacenie nauki. Założyłam rodzinę. Przedstawiłam pracę magisterską i doktorat. Byłam później zaangażowana w pracy naukowej na Technioniu w Haifie, w Instytucie Weizmana w Rechowoth i również na Uniwersytecie w Monachium. 8 lat pracy w Niemczech umożliwiły mi zrozumieć mechanizm wytworzenia się i rozwinięcia systemu nazistowskiego. Po ukończeniu 65 lat zaczęłam pracować nad książką pod tytułem Biała Róża i ludzie nauki przed i po dojściu Hitlera do władzy. Białą Różą była grupa studentów i jeden z profesorów, którzy aktywnie działali przeciwko systemowi hitlerowskiemu i zostali wszyscy zamordowani. Zegar biologiczny posuwa się naprzód. Osłabia wzrok i słuch, zaciera pamięć. Po 80 latach pokolenie II wojny światowej wraca często pokolenie II wojny światowej zbliża się do naturalnego końca. I zwyczajnie starych ludzi powracam często w obrazie do Lwowa. Ale dzisiaj Lwów nie jest tym z mojej młodości. Dziś on jest wszędzie. Dotyczy każdego wygnańca z rodzinnej wsi czy miasta i każdego człowieka, który w brutalnych warunkach traci rodzinę. Wyczuwam Lwów w wypustoszałych zaułkach Wadi Selim w Haifie, z której jej arabscy mieszkańcy zostali wygnani w czasie wojny 1948 roku. W zamurowanych oknach i wieży domów, aby nie mogli do nich wrócić. Na miejscu wielu z nich są już powybudowane gmachy państwowych instytucji. Wyczuwam Lwów w ruinach złożonych domów na terenach
okupowane od czasu wojny z roku 1967. Przypomina mi się Lwów na widok niszczonych oliwnych drzew, o które pokolenia dbały, aby dziś budować tam osiedla żydowskie na okupowanych terenach. Nie cała ludność Izraela się identyfikuje z tą polityką państwową. Tu przykład demonstracji kobiet w czerni pod hasłem Stop the Occupation, które się odbywają w każdy piątek w Haifa, w Tel Awiwie i Jerozolimie. Teraz ostatnie zdjęcie z demonstracji pod hasłem Dwa państwa dla dwóch narodów. Hasło po hebrajsku, które trzymam w ręku i które tak dobrze odpowiada dzisiejszemu zgromadzeniu tutaj. Niezbrojna interwencja dla rozwiązania problemu gazy. 29 listopada 1947 roku Narody Zjednoczone przyznało prawo do niepodległości ludności żydowskiej. 29 listopada 2012 takie samo prawo zostało przyznane przez rezolucję Narodów Zjednoczonych ludności palestyńskiej na zachodnich terenach od rzeki Jordanu i w Gazie.
Això és el que teníem per dir, de moment, si voleu, xerrem, i si no, us ho fem. Estic abrumat. ¿Quieres llegar después de poner? Bé, doncs, em permetré dir l'última paraula. És que és una qüestió d'aquelles que podríem dir que una de les coses que ha provocat és el silenci. Davant d'aquest tipus, nosaltres no hem estat precisament silenciosos durant una hora i mitja, però davant d'aquest tipus de relats, davant d'aquest tipus de testimonis, una de les reaccions precisament és aquesta, el silenci. Jo, de tota manera, acabaré. L'última paraula, sempre ho he comentat, l'última paraula sempre és la qui més hauria de callar. Permeteu-me que vos diga que si no teniu el llibre, vos recomano que el compreu. Jaume, que és l'editor de Riurau Editors, ha vingut a posta de Barcelona per vendre llibres, el pobre s'ha de mirar a les mans buides, però permeteu-me que vos diga que no només este llibre, sinó tot el catàleg d'esta editorial és una de les poques coses civilitzades que hi ha en este país tan bèstia i tan cafre. Si mireu per internet, ara podeu comprar alguns dels títols directament de mà de l'editor, però si mireu per internet el catàleg veureu que és més que una editorial. Jaume, així present, és una persona que, i ho diré encara que estiga, perquè no m'ha igual, és una persona que va aprendre alemany per a traduir el Faust de Goethe i té publicada una traducció del Faust de Goethe que és absolutament meravellosa. Millor que totes les altres que s'han fet en l'estat espanyol, que jo ho diria. Aquesta traducció no ha circulat tant com mereix, però no és l'única fita de la seva editorial. Entre altres coses, té una edició absolutament espectacular de la democràcia amèrica de Tocqueville i moltes altres coses fabuloses que podeu trobar. Si no ho compreu ara, compreu-ho per internet. Si no ho compreu per internet, vosaltres us ho podreu, però sí que vos demanaria, en nom de l'editor, que fareu córrer la veu d'este llibre i dels altres llibres de l'editorial, perquè realment és de les poques coses en este país que mereixen suport. Però no deixa de dir l'última paraula. Fantàstic. Afegiré que quan van dur per fer la presentació del llibre a Janina en febrer del 2013 s'han generat una sèrie de documents públics en forma de xerrades en català que se poden consultar en internet i que són molt interessants. És a dir, Janina va fer una xerrada a l'Institut de Castelló i a l'Institut de Xixona que van estar traduïdes de manera excel·lent per Marta Cedro i la veritat és que són testimonis que valen la pena ser escoltats. És a dir, hi ha en internet una quantitat de coses que ajuden, que complementen el llibre, podríem dir, no? Que amplien el testimoni. Moltes gràcies per haver vingut.